Viure al carrer és estar en un estat de desesperació permanent. Como basura, como desecho humano. Bueno, me quedé sin trabajo. Ahora en noviembre va a ser 2 años que estuve viviendo en la calle. La meva addicció a l'alcohol m'ha fet acabar al carrer. Vius en un estat de bestialitat perquè si no, no ho suportaries. La gent sense sostre sempre estan molt silenciades socialment. Són els amics amb menys sort. Veus que tots podem anar a parar al carrer. Ahora Arres Fundación me ha conseguido un techo. Yo afortunadamente a mí me han dado una acogida. I ara porto una vida normal, o sigui que em va salvar la vida. Tengo donde asearme, tengo donde comer, tengo un techo donde dormir. Em vaig sentir molt recolzada i per això ara jo vull recolzar els companys. Si tu vols canviar alguna cosa, has de participar, has de mullar i has de fer alguna cosa. Aquest got que estan al carrer hem fet servir i segueixen fent servir les persones sense sostres per demanar caritat. Es un símbolo de lo que estamos realizando. Para ayudar a las personas que están en la calle. Volem treure la resta de companys que hi segueixen dormint. Només que posem una petita part nostra, cada un de nosaltres podem aconseguir el repte.